manera ha aparegut la bitxeta amb el seu nou vestit al bell mig de la plaça de la Llibertat. Passaven pocs minuts de les 6 de la tarda quan la més elegant i presumida dels gegants de Reus ha fet els seus primers balls amb el nou vestit de color groc mostassa, un color inspirat en els vehicles de Reus Transport, qui ha pagat el vestit en motiu dels 25 anys de la creació de l'empresa municipal. Com els darrers vestits de la bitxeta, l'encarregat de vestir la geganta ha estat Josep Maria Casas del Barato. Diguem que són dos vestits en un, té el color base, que és aquest to mostassa, i damunt té tot un tul brodat que l'acompanya. Porta una doble faldilla que s'obre i ve a representar una mica aquesta imatge que tenim de la resta de faldilles dels gegants de Reus, una jaqueteta i a sota una brusa. És un teixit que l'està brodat, a la finalització de totes les peces hi ha una sanefa que està integrada dintre del propi tul brodat, llavors quan s'obre també dibuixa aquesta línia horitzontal que la vesteix molt, sobretot a l'hora de fer el vol de la faldilla. Des del 2017, la bitxeta portava un vestit blau dissenyat i fet pel mateix Casas. Aquest, doncs, serà el cinquè vestit de la geganta en aquest segle XXI. Tradicionalment se diu que la bitxeta era qui portava el cap de la moda. Era qui deia quina moda s'havia de portar, cabell recollit, cabell llarg, el vestit. Doncs cada X temps es va canviant el vestit. Doncs bueno, hi ha gent que vol col·laborar, que vol, i gràcies a Reus Transport, amb els 25 anys que hem fet, doncs, han pogut col·laborar en fer-li un vestit nou a la bitxeta, que era del 2017, que portava el blau. Canal Reus ha enregistrat bona part del procés de creació del vestit, visitant el taller de Josep Maria Casas en més d'una ocasió. Unes imatges que es convertiran en un reportatge llarg que s'emetrà per Sant Pere.